El PSC proposarà al proper ple la creació d'un pla de seguretat abans d'acabar el mandat. La moció, que previsiblement esdevindrà institucional, vol donar resposta a la llei de 2003 que diu que les poblacions de més de 50.000 habitants han de comptar amb aquest pla. Els socialistes creuen que la Junta de Seguretat Local ha de definir quines són les prioritats d'aquest pla de seguretat, els mitjans econòmics i humans amb què compten, les actuacions a seguir en cas d'emergència i la seva vigència. Tot plegat, el partit demana definició i concreció. Quines són les actuacions? Qui determina els efectius, la coordinació? És evident que el control absolut és de l'alcaldessa, perquè és qui té la potestat de la seguretat de la ciutat i és qui coordina tots els cossos, però no està res escrit. Llavors s'actua molt per inèrcia i s'actua molt per imaginació. En un altre ordre de coses, la formació vol plantejar a l'àrea de serveis urbans de l'Ajuntament que iniciï una campanya informativa sobre la gestió de residus arran de la confusió que ha generat la campanya de la Generalitat En vas on vas. Atès que tenim un percentatge de reciclatge i de separació de residus molt baix i que aquesta campanya sembla ser que ha dotat d'un cert obscurantisme en el que estàvem fent fins ara, crec que cal, en els mitjans públics, en els mitjans privats de locals, que expliquem també què hem de fer. Finalment, els socialistes creuen que el consistori hauria de fer un pla de treball sobre tot allò que es farà al llarg del 2013 en vistes de l'actual situació econòmica i donat que aquest 2012 un 70% del pressupost no es va executar per falta de liquiditat provinents de la Generalitat i l'Estat, com és el cas de l'urbanització dels districtes.